treure-li la Lliga o no? El Perico somia guanyar el Barça, amb totes les conseqüències que després porti. També ens podem trobar que ens facin un gol amb la mà, que estigui a punt de donar una lliga. O un penal. Però escolta, si et fa un gol amb la mà el millor jugador del món, té una mica més de glamour, no? Sí, home, sí. Sí, mira com Maradona. Aquí fins fa 4 dies criticàvem el gol de Maradona. O sea que el día más feliz de su vida deportiva podría ser el gol de Tamudo en el Camp Nou, uno de los días más felices de su vida deportiva. Bueno, va ser... No, perquè els dies més feliços de la meva vida són els que han donat alguna... Sí. Les Copes del Rei. Els que han donat alguna cosa a l'Espanyol, exacte. A mi el gol més feliç de la meva vida pot ser el d'en Tamudo a la final de València o el del Tamudo a final de Madrid. Són els èxits de l'Espanyol. Ha dit Tamudo 2 vegades. Tamudo es mereix una sortida digna del club? I tant. I la tindrà? Jo espero que sí. Sí? Jo espero que sí. Per mi és el millor jugador que hem tingut a tota la història, és el jugador referent, és el jugador que tots els nens el coneixen, que hi ha les seves samarretes, i m'agradaria molt que tingués la sortida que es mereix. I els fans d'Ivan de la Peña el tornarem a veure aviat a un camp de futbol? Jo aquí m'apunto amb tu i també sóc un fan incondicional i l'estic esperant. Però, home, espero que sí, espero que l'operació hagi anat tot molt bé. I Pochettino per molts anys, suposo. Aquí sí que no hi ha dubte. A part de com a persona, com a perico, involucrat amb el sentiment i amb l'entitat, si està molts anys serà senyal de que tot va bé. Deixem-ho saber una miqueta més. La família Pozzo, italiana, una família potent, que podria injectar no només una quantitat econòmica important a l'Espanyol, sinó també amb els seus contactes portar bons futbolistes. Propietaris de l'Udinese. Propietaris de l'Udinese. Propietaris de l'Udinese. Està a prop, finalment, d'entrar a l'Espanyol o no? Bueno, de moment a prop no sé. L'any que ve hi ha una ampliació de capital. En aquests moments jo veig difícil que la família Pozzo pugui comprar accions perquè està tot venut. Vull dir, si ell compra és que algú vol vendre. Ell no s'hi posarà per tenir... Dani ha garantit que el 51% sempre estarà en mans de Perico. Perfecte. Això dona molta vida en el club, no? Però ja et dic, en aquests moments, trobar gent que pugui vendre, perquè ells ja et dic, amb un 0, no sé què, no s'hi posaran. Si s'hi volen posar serà amb un tant per cent bastant elevat. Jo crec que en aquests moments no hi ha ningú que pugui vendre això, o que vulgui vendre. Ara, una altra cosa és que l'any que ve, que hi ha una ampliació de capital obligada, perquè estem obligats a fer-la per al crèdit sindicat, i que amb aquesta ampliació, si es fa més gran dels 6 milions que ens demanen, també dependrà que els 6 socis volen anar i no, i si no hi volen anar, sempre pot entrar una persona. De totes formes, el Pozzo